Quines herbes s'utilitzen per a curar malalties? En la farmàcia, les herbes que s'utilitzen per a curar malalties és el que se diu un poc la fitoteràpia, ¿vale? A partir d'ahí, les herbes que s'utilitzen passen una sèrie de registres sanitaris i és a través de laboratoris. Tipos de herbes que se poden utilitzar, així tens, per exemple, de jarabe, que porta la hedra, ¿vale? Que és com un mucolític expectorant, ¿vale? Això te serviria. Després també més tens, per exemple, la equinàcia, que també se gasta, ¿vale? Per augmentar el sistema immunitari. L'amapola, la valeriana, tot això són herbes, ¿vale? Però sempre passant uns registres sanitaris per a poder fer la dispensació a nivell de farmàcia. Molt bé. Algun tipus de beguda per a curar el constipat, com per exemple l'aigua amb mel i llima? Claro, això són remeis casolans, no? Nosaltres, evidentment, aquests remeis casolans no els fem així. El que se fa són, un poc el que t'he dit abans, és l'agafar tot aquest tipus d'herbes, els laboratoris, treure el principi actiu concentrat i a partir d'ahí produir càpsules, jarabes, però remeis casolans nosaltres no podem fer. Buenas, Marga, ¿qué tal? Hola, Vespa. ¿Bé, patros? Bé, també. Bueno, pues vam enterar de que fes una crema aixina en la SER i no sé si mos podries contestar alguna pregunta aixina que teníem per fer una entrevista xicoteta. Pues encantada, sí. Dime lo que tú quieras. La primera es com es fa la crema d'escurçó. Bueno, pues la crema d'escurçó hi ha una recepta que és quasi se pot dir antiga, que hi havia una persona més o menys important d'ací del poble que se dedicava a tot això, que l'ha anat passant, a mi me va plegar així sense esperar-ho, però la tenia ahí i un dia, de moment, me van dir hi ha una serp morta a tal puesto. Jo no havia fet mai, però me vaig fer l'ànimo, vaig anar a replegar-la i entonces vaig treure la recepta i ho vaig intentar fer. La veritat que crec que és que m'ha decidit perquè funciona. De lo que se compon la crema és... Els tipus de materials. Els materials és la serp, l'has de deixar a ventilar perquè se seca una miqueta la carn, se li ha de llevar la pell i tallar-la a trossets. Entonces són uns trossets de serp, serà verge, oli d'oliva, espera que ho llegis perquè si no alguna cosa me deixaré. I, a veure, l'oli d'oliva, sí, la serp i la crosta de saüc. La crosta de saüc... Això què és? El saüc és un arbre que té una flor que s'aixina molt bo pel constipat també, que se fa com una flor aixina gran, que són moltes floretes xiquitines. És un arbre que n'hi ha per així. La serp diu que ha de ser del mes de maig, entonces el saüquer també està, la crosta li està així nova, és molt fàcil de llevar, perquè jo vaig pensar, i això com ho arranco, i no va ser fàcil, en un cuchillo que està prou afiladet, vaig anar com si fetes llesquetes, i després agarres, la serp, una nit la vaig tindre penjadeta perquè se ventilare, i a l'altre dia en una olla, una sartén o en el que tingues, poses la carn com si feres pollastre, igual, i vas introduint els altres ingredients i se fa com un sofregit, així, més o menys. I després això ho coles i la cera fa que se seque. He portat un potet que n'hi tinc una miqueta. Veus? És dura. No sé si se veu. Veus? I és algo que, a veure, no n'és una quantitat tremenda, però és que en molt poquet n'hi ha suficient. És pels... Bueno, no sé si tenen més preguntes, ja t'ho dic jo tot seguidet. És pels cremats, alguna ferida... Jo ho he gastat per ferides i per cremat, sobretot pel cremat. I molta gent que s'ha cremat, li he dit, si vols provar-ho, ahí ho tens, i m'han dit que genial. Pues perfecte, moltes gràcies. És molt costós fer el procés? Pues no, és més de temps no, simplement perquè aquesta nit la vaig deixar a que se ventilare, però no has de gastar el temps, simplement està ahí. I després fer-ho no, perquè és algo que està molt sequet,
la carn està molt sequeta, el sauquer és tendret i no sé exactament perquè també fa molt de temps que la vaig fer, no recordarà en aquest moment, però mitja horeta, una horeta o menys, sí, no costa, la veritat és que no és costós. I la gent del poble consumeix molt esta crema? Jo crec que sí, però bueno, tampoc no sóc jo l'erudita de la zona. Jo sé que hi ha gent que ne fa molta i sí que la gasten. Jo només n'he fet una volta, me van eixir 3 o 4 tarrets com este n'he tinc mig perquè n'he donat, però com en molt poquet n'hi ha suficient, no s'ha de posar gran quantitat, que si voleu, mira, havia agarrat ja així. La cosa està que tu agarres una gasseta, per exemple pel cremat, i no sé si se veu, rasques una miqueta aixina, només un poquet, i com si te feres una tostadeta, algo aixina, veus? Ben escampaet. No has de posar, a més, com normalment se gasta pel cremat, i el cremat fa mal, no pots posar-hi. És una cosa dura, no és una crema suaveta, és suaveta sí, però no s'escampa bé, perquè ja ho veus que en la punteta de la cullereta ho faig força, doncs això ho poses damunt del cremat i ja està. I l'altre dia, quan te ho lleves, el cremat, diguem que se va tancant poquet a poquet. No se fa crosta, no se fan aquestes maregueres que a mi hi ha vegades que, mira, no fa molt em vaig donar un xic que havia caigut en la bicicleta i portava tot el braç i tota la cama cremada. Clar, se li va fer tota una crosta en gassetes aixina i en uns dies no se li ha quedat ni cicatriu ni se li ha quedat res. I és fàcil de